Avui celebrem l'aniversari d'en Daniel d'una manera molt especial. Ell i els seus amics faran una visita pel Poliorama i descobriran tots els secrets que s'amaguen darrere de Càsting, un musical molt animal. Avui celebro el meu aniversari. Bon dia i benvinguts i benvingudes a tots i a totes. Què tal, com esteu? Bé. Heu estat mai en un teatre, vosaltres? Jo sí! I per dins del Teatre Poliorama? Acompanyeu-me per aquí. Veniu. Un momentet. Escolteu aquí dintre. Els esteu escoltant? Veniu. Això sabeu com n'hi diuen, aquest tros d'aquí? És la platea. La platea, Sabeu també com n'hi diem nosaltres? El pati de butaques. Qui em diu per què li diem el pati de butaques? Perquè això són butaques. Molt bé. Esperem aquí. Ja podem passar. I tant, em dic que sí, em dic que sí. Sí. Heu vist qui s'està maquillant i qui s'estan pintant per aquí? Qui s'assembla que poden ser? Els protagonistes. Els protagonistes! Els actors i les actrius. Els hi diem o què? Molta merda! Mira, veus que contents s'han posat ara? Encara us queda un racó per veure del teatre. Us deixo amb la Gisela, que en sap molt també del teatre, ja veureu, ja... No tant, però anem aprenent. Anem aprenent-ne, Vinga, ens veiem! Adéu, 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 adéu! Si us ve, que estem veient com va passant. Vale, nois, aquesta part d'aquí dalt és l'amfiteatre. Veus més cap a baix, es veu més bé. Clar, depèn de quin espectacle, jo crec que sí. Surt un actor a l'escenari i no li posem llum, què passarà? Que no el veurem. I si el micro no li va o la música no funciona, que no l'escoltarem. El teatre és un treball d'equip, és tothom important, la gent que surt a l'escenari i també tota aquella gent que està darrere fent la seva feina. Com va tot això? I ara comença la funció. A mi m'han dit presenta, però jo de presentar no en sé gaire. I així sabeu què fer. Que m'he buscat uns amics que m'ajudaran a presentar. Què us sembla? Què, teniu ganes d'ajudar-me a presentar? Sí! Càsting! Un musical molt animat! Guaita, quina història! Quina història, nena? Que s'han inventat els homes! Els homes! Es presentaven a un càsting i qui guanyava anaven a l'Arca de Noé. Com era el meu aniversari, he pujat a l'escenari. M'ha agradat com tocava la guitarra elèctrica a l'asa, al mico, que feia tantes tonteries al lleó, perquè els lleons són reis de la selva. Una manera diferent de viure l'aniversari.